Avui, des d'aquí, ara que ja no et tinc al davant, i amb tota la covardia de dir les coses des de la distància, et puc dir, a tu, sí a tu, amor, que sota el tamarell que ombra les paraules que mai em vas dir, avui, la veritat esmolada em pessiga el desig de tu. Et puc dir que m'agradaven les teves nits en què el temps es dedicava a pintar els rellotges de lluna. Que les lletres del teu nom sobre el meu paper blau menorquí són estrelles marines. Et puc dir que jo sempre t'he vist com una flor de pètals tan grans que arriben a les platges de totes les primaveres. Et puc dir que aquell austríac de llinatge tan estrany i que en sabia tant del tractatus del llenguatge, potser al final es va equivocar. I del que no es pot parlar amb claretat, n'hem de fer una illa o una besada. Et puc dir que no he trobat cap ars luriana que des d'un puig de randa emborratxat de món em deixi fer la conversió i canviar l'infidel i fals. Querer és poder. Et puc dir que per mi lo important és tenir el foc de tinta als dits i que després de l'esclat m'agrada tenir els pètals del llamp a la boca. Et puc dir que jo no vull que les paraules o la poesia em doni de menjar, vull que em doni de somiar. I com va escriure el meu mestre menorquí, jo també no sé d'on ni de què, però m'enyora. Et puc dir que quan el mar verge rodeja la teva cintura, els volcans grinyolen platges de foc i que si dic blau, els dies s'omplen de tu. Et puc dir que les paraules reals pertanyen a la realitat i les paraules dels somnis esperen nous poemes. Però també et podria dir que les teves besades saben més de despedides que de llavis. Et puc dir que si tinc la nit plena d'estels, no és perquè la lluna tingui companyia, sinó per fer-te l'amor fins que toquis totes les estrelles, que quan el cel està despullat, tu m'enllunes l'entrecuix i jo et penetro la nit. Et puc dir que encara avui la contraforma de la teva llum, exuberant damunt les meves ganes, m'injecta el poema en el desig. Però no t'ho diré. No et diré res de tot això, perquè amb tota la meva sinceritat, no sé si tu t'ho mereixes. Tenía un checo de